Primera notícia. Més mantes a la costa, una espècie en perill que pot estar fugint del conflicte a Gaza. Són animals filtradors i generalment no són perillosos, però s'han hagut de tancar algunes platges en detectar-les. He hagut de llegir el titular 3 vegades, Més mantes a la costa. Dic, però ja fa més fred, no? No, jo pensava que ja havien començat les excursions aquestes de final de curs, saps què vull dir? De final de curs. Llavors també, primer he llegit molt ràpid més manters, he pensat aquesta gent que venen bolsos d'imitació al passeig marítim. És veritat, sí. I al final no, es referia a les cuques aquestes que diuen que no són dents, no són agressives, però tenen un petit fibló residual a la part del darrere que si el pots evitar millor, Recomanem no acostar-s'hi fer el Fran de la jungla, allò que jo sóc més fort i tinc d'allò més llarga que ningú i ara veureu com aquest bestiar com s'ha d'això, perquè pots portar alguna sorpresa, i perquè poden fer uns 3 metres i pesar més de 300 quilos, o sigui que... Sí, o sigui, més que una manta és un peix adredor, quasi bé, perquè amb aquest pes... Un peix nòrdic, Exacte. Escolta'm una cosa, tu has dit que pot ser que estiguin fugint de la franja de Gaza? Sí, no sé ben bé per què. Ho he posat a la notícia i no ho posava... A veure, Carles, jo tampoc soc periodista i tampoc aprofundeixo ni és igual, saps què vull dir? Però em fa l'efecte que no he sabut trobar. Em sembla que és, no sé si a nivell, acústic o a nivell del soroll dels motors dels barcos, que hi ha més mobilització o no sé, o hi ha més pólvora a l'aigua, és que no sé. Són refugiats, al final. Són refugiats, peixos refugiats. Exacte. O, per exemple, els pescadors no poden sortir a pescar i n'hi ha més, és que no ho sé. Clar, podria ser. No sé, tot això, tinc proves científiques que no en tinc ni punyetera idea del que estic dient, Rigor zero, vale. Bueno, ja m'agrada. Presumptament, tu. Presumptament, sí.